ho intentem allò, mica en mica. He anat a la Bienal de Venècia, he anat als Premis FAT, als Premis no sé què d'Arquitectura Singular. Sí. Des de lluny sembla la xamanella de la Colònia sí. Tèxtil. Sí. Nord visitar Gironella amb motiu del seguiment dels projectes conjunts que desenvolupa el Consistori i la Diputació de Barcelona. Vull agrair l'amable acollida de l'alcalde i el Consistori i reiterar el compromís de la Diputació que presideixo d'establir aquells instruments necessaris per tal que cada municipi pugui atendre amb màxima qualitat els serveis a la ciutadania. Vull felicitar l'alcalde de Gironella per l'aposta de dinamització de la població a tots nivells, cultural, patrimonial, industrial, ambiental, etc. No tinc cap dubte que la població de Gironella li espera un gran futur. Molt bé, la part econòmica. Molt bé. I, bueno, això és tot el govern, eh? Tanquem aquesta visita al Berguedà visitant Gironella. Amb l'alcalde hem pogut fer seguiment dels diferents plans, hem pogut fer seguiment dels diferents projectes i per mi crec que és molt important haver pogut constatar la utilitat dels dos nous plans que ha iniciat la Diputació, que és d'una banda el pla de polígons i d'altra banda el pla relacionat amb els edificis singulars o edificis que hi ha als pobles i ciutats. En aquestes dues línies l'alcalde ja ens ha fet avinent que ja tenen un projecte concret per presentar en relació als diferents polígons industrials que té Gironella, per posar l'ús al dia, temes de sanejament o temes d'enllumenat, però també ha avaluat molt positivament els diferents eixos relacionats amb edificis singulars, per exemple, amb edificis com pot ser l'Església Vella, que patrimonialment té molt de valor i cal preservar, o per exemple, altre tipus d'edificis com el poliesportiu o culturals o educatius. Per tant, crec que la feina que nosaltres volem traslladar a cadascun dels pobles i ciutats del territori està tenint sentit i ho veiem en aquestes visites als alcaldes. Hem tingut l'oportunitat de reunir-nos amb la presidenta de la Diputació, la Mercè Conesa, i traslladar-li alguns dels projectes que tenim en cartera gràcies a la nova línia de suport a polígons i també d'equipaments que ha tret i a la Diputació de Barcelona, i així traslladar-li que volem seguir apostant per la cultura i en aquest cas crear en un espai polivalent una caixa escènica que ens permeti fer obres de teatre de millor format, també millorar els temes d'eficiència energètica, la climatització del pavelló esportiu municipal, que és de l'any 92 i que no hi ha cap mena de climatització, o actuar en una església, antiga església, que a hores ara serveix per actes culturals, exposicions, xerrades i concerts en petit format, i que realment dintre de la línia de patrimoni arquitectònic també ens hi volem presentar. Òbviament els polígons industrials també ens hi presentarem, som un territori petit però tenim tres petits polígons que necessiten actuacions i com que hem tingut l'oportunitat de fer feina amb temps enrere presentarem les sol·licituds, aviam si estan ben valorades a nivell tècnic i les podem tirar endavant en aquest any i mig que ens queda de mandat.